companys de la meva comissió. Enguany ja així serà per a mi un any inoblidable. A pesar de no portar molts anys com a membre de la nostra falla, i gràcies als meus pares perquè, per sorpresa, em van presentar com a candidata a Falla Major Infantil. Per fi estic veient el meu somni complit. Espero que aquestes falles siguin igual d'especials per a vosaltres com ho van a ser per a mi. I a més, vull d'aquestes línies donar gràcies a tota la comissió per haver estat en tot moment recolzar-me durant aquest temps. Gràcies al meu president major, Javi, a la meva fallera major, Raquel, i, com no, al meu company d'aventures, Nachete. Ho anem a passar molt bé junts aquestes falles. També vull agrair a la directiva per treballar tant perquè tot isca perfecte, especialment a la delegació d'infantils. Per a finalitzar, desitjar-vos unes bones falles i convidar a tot el nostre veïnat a gaudir d'aquestes festes amb nosaltres, sobretot a la xicalla, que som el futur de la festa. Visquen les falles 2009 i visca la Berni!